Després va tenir lloc a Es Baluard un dels espectacles més innovadors d'improvisació. Es tracta del Sound Painting, un concert performance en què hi van participar les aules de saxofon i percussió i les ballarines del Conservatori Superior de Música i Dansa. Tot això sota les ordres d'un dels genis de la composició, el franco-americà Étienne Roland. Segur que sou pocs els que heu pogut gaudir d'un espectacle de so com aquest. I és que hi era la primera vegada que es podia veure a les illes. El que avui s'anomena Sound Painting i per aconseguir-ho s'han necessitat de 7 saxofonistes, 4 percussionistes, 9 ballarines i la màgia d'un dels mestres d'aquest art, el compositor-director Étienne Roland. El sistema pues es un sistema que es, bueno, él funciona como un director de orquesta, simplemente pues que los signos que utiliza son unos signos que permiten a los diferentes ejecutantes la elaboración de una obra. Entonces este director pues marca las directrices por las que quiere que transcurra ese discurso, ¿no? Es algo que suele llamar la atención, sound painting, improvisación, Museo de Arte Contemporáneo, este espacio maravilloso que es el Ajup de Es Baluard. El mateix director Roland ens ha volgut relatar com han estat aquests 3 dies d'intensa feina. Formidable, formidable. Buenos músicos, mucho corazón, mucho técnica, mucho vive. Es una fantasía, con un poco loco también. Pel que fa al públic es veu que la innovació agrada. L'aforament era limitat i molts foren els que es quedaren a les portes d'aquesta obra d'improvisació a temps real.